si us sembla, passarem a llegir el manifest. L'Ajuntament desnona la cultura. El passat 13 de desembre vam ser desallotjats, sense previ avís dels seus locals, 250 músics de 35 grups musicals de la ciutat. Aquests locals estaven en règim de lloguer i la seva administradora, Finques Gerso, havia estat advertida sistemàticament els darrers 4 anys que els espais no disposaven de les llicències necessàries per desenvolupar activitats musicals. El desallotjament exprés per part de la Guàrdia Urbana considerem demostra la manca d'espais i facilitats per tal de poder desenvolupar activitats musicals en aquesta ciutat. Ni l'Ajuntament de Barcelona ni Finques Gerso van informar de la situació als llogaters. Tots coneixem la problemàtica de trobar pis a Barcelona, doncs ara se li suma la problemàtica de trobar espais per poder desenvolupar activitats musicals en condicions i en llibertat. Per això, el col·lectiu de músics del carrer Mèxic, que som nosaltres, demana locals dignes i condicionats adequadament per desenvolupar 24 hores d'activitats musicals a la ciutat de Barcelona. La música és vida. Sí, pot ser, no, perquè el Pau... És que sou els únics que no tenim que desmuntar res, Xapis. Ja. Que no tenim que desmuntar res? Ells? No, no, nosaltres. Ah, no, no. Bueno, clar, sí, sí, ja, ja ho entenc, o sigui, però... primer vosaltres, no. I després el Marco Casba, que hem de picar paret, etcètera, etcètera. Això, doncs, la pluja, tio! Sí, home, aquest pal ho aguantarà tot. Taula. Aquí. Ai! Aguantar per sota, aguantar per sota. Va. I treure per sota. Ara, Gilem, no estallem? Sí, Per veure la moguda. Què conya en fem, ara? No, és que... No, pues amb un tros de... Jo no els vull, si algú el vol fer... Hi ha les tenalles grans, aquelles de tallar, que he portat? Les hem portat, estan totes allà, les hem portat cap allà, un moment. És que no, no les trobem. No, si les haguem de portar ara, eh? Les tenalles metàl·liques aquestes que tallen, així. Les... No, el rotllo podadora, no. No, estan lligades amb això, tio, i això hem de fer desmuntant, però no sé si la deixarem. Ui! Ui! Marc, trencaràs la... Marc, escolta'm un moment, escolta'm un moment. No volem encondrar la porta, volem que el cedeixi una mica. Ja, però si cau es trencarà d'això, tio. Aquí no cau, no pot caure, ara. I se l'ha de picar, tira, una mica, tio. Abans que traiem d'aquí... Sí, està muntant. Oh. Ei, dus-me! Vale, vale, ok. Vale. Ok, vale, la tenemos. A veure, les mans... Hem d'anar cap allà. Les manos aquí por el borde, ahora, eh? Hem d'anar cap allà. Que, jo tinc això al darrere, hem d'anar cap allà. Sí, va. Sí, vale. Sí, sí, sí. Suelo, suelo. Bueno, pilleu-la, que jo... Sí, sí. Sortim un moment, eh? Un moment que surt, surt. Pots? Un moment, ok. Vale, pilleu-la bé. Sí. Pilleu per aquí, eh? Per dalt, per dalt. Pels bordes. Vale.